Penso que és una lliçó d'amor la que ha fet la nostra mare, no? La que ha tingut amb nosaltres, de dir no vull que pateixin més del compte veient-me d'aquesta manera. Perquè el pitjor que pot haver-hi en aquesta vida és veure una persona que estimes patint. Ideològicament estem totalment a favor de l'eutanàsia, totalment. I a més vam celebrar quan es va aprovar la llei. Però quan ella ens ho va dir va ser un xoc, va ser un impacte emocional molt gran. A les persones que estimes, doncs dir-los el que sents, que això tampoc no estem acostumats a fer-ho. I amb això tens ocasió de dir moltes coses que han quedat per allà, no? En el camí. Hem tingut algunes converses d'alguns dies de llibre fantàstiques. Molt maques. Quan arribes al domicili, el dia que has decidit aplicar l'eutanàsia, la persona ha preparat tots els detalls que vol que hi hagi en el moment en què deixa d'estar en aquest món. I impacta una miqueta, no? Perquè posen la seva música, s'acompanyen de qui els hi fa il·lusió estar acompanyats. Bueno, doncs això, no? Que estiguéssim una filla aguantant-la cada mà, agafant-li les mans cada filla i després els nets i el gendre en el peu del llit, no? La vivència és maca. Al final, després de tots els processos i això, és un moment maco. Jo penso que és un moment que les famílies recordaran com un moment maco, perquè la persona mor realment amb molta pau, amb molt poc temps, no es fa gens llarg el procés. Ella volia una mort digna i la va tenir. 70 o 90% per no dir el 100% de persones que em coneixen o saben que sóc l'Aparicio, aquell que té el Parkinson, doncs és absolutament afectuosa, sincera i emotiva. Vas fent el camí, però el camí cada vegada és més estret, i pitjor, i pitjor, i pitjor, perquè tinc uns fills molt bons i una dona molt bona i molt bé. Sí. Van compartir la van compartir i em van animar i m'animen. És una cosa que a mi em salvarà la vida moral, sentimental, d'estimació, de capficament, però no. La religió tombaran la meva religió. Jo vull expressar que jo estic molt tranquil·la amb la mort. Gràcies a haver aprovat la sol·licitud, tinc tranquil·litat. Al començament d'això, quan li vaig dir que tenia la Ela, em va quedar mirant així, espantat, i em va dir: això, Carina, és un dol continuat. I realment és això. I és veritat, és cert. Però bueno, ho portem com podem. He tingut una vida llarga, prou maca. He sigut mare, he viatjat molt, he fet la professió que m'ha omplert més. I al final la vida m'ha regalat el millor home per viure això. I més, al final m'ha vingut una neta. No l'esperàvem, Una neta preciosa, preciosa. I tinc una filla meravellosa. Llavors al final dius, va, ja està bé, no?